la presentació, però en tot cas li passaré de seguida la paraula a Josep Maria Canyelles, perquè el que volíem és anunciar, presentar, el seminari de territoris socialment responsables que es celebrarà el dijous 8 de juny a Vilanova i la Geltrú. Estem molt satisfets, molt orgullosos que aquest seminari es celebri a Vilanova. Fa 10 anys es va celebrar a Sitges i, en certa manera, és com una renovació dels compromisos adquirits en aquell moment. Sabeu que l'Ajuntament de Vilanova ha estat un ajuntament que s'ha implicat molt amb aquests aspectes, amb els temes de responsabilitat social. Vam ser el primer ajuntament que va crear una unitat específica dintre de l'organització per dedicar-ho a aquests temes i, per tant, és un tema que ha estat molt important per nosaltres. D'aquí el goig i la satisfacció que aquest seminari es pugui celebrar a Vilanova i la Geltrú. Crec que avui dia és absolutament indispensable en les organitzacions que es tinguin en compte els aspectes relacionats amb responsabilitat social i, per tant, des de l'Ajuntament, tota la voluntat de col·laborar per tal de garantir que aquest seminari sigui un gran èxit. Es preveu una participació important i molt transversal i a la cloenda comptarem amb la participació del conseller Josep Rull. Per explicar-nos més concretament com anirà aquest seminari, ens acompanya Josep Maria Canyelles, jo diria la persona que més sap a Catalunya sobre responsabilitat social i que ens explicarà una miqueta més concretament com anirà aquest seminari. Molt bé. En primer lloc, donar les gràcies a l'Ajuntament i el govern per acollir aquesta activitat. De fet, aquesta activitat ja fa temps, anys, que estava prevista que algun dia l'havíem de fer. Com has dit, l'any 2007, ara fa justament 10 anys, es va fer aquella trobada, aquell seminari, eren 65 persones molt diferents que ens vam trobar al Palau Maricel, a les Sitges, vam buscar un espai que fos noble, que fos especial, i per tant també ara de cara a repetir-ho volíem un espai especial, un espai noble, un espai amb una intensitat històrica, que tingués alguna cosa a veure també amb el que estàvem projectant, i va coincidir que l'Ajuntament de Vilanova, com bé has dit, en aquests últims anys ha tingut aquesta voluntat de gestionar la seva responsabilitat social, de ser proactius en aquesta matèria, de ser pioners. Va coincidir també en el fet que se'm va proposar que fos ambaixador de la ciutat i, per tant, mirar de portar-nos alguna activitat aquí, tot plegat va ser un seguit de circumstàncies. També que això qui organitza enguany és Respon.cat, a diferència de fa 10 anys, Respon.cat no existia, ara Respon.cat, ara explicaré qui som, agafa aquest lideratge i la voluntat també de Respon.cat és dir, home, si anem a parlar de territoris, no ho fem a Barcelona, mirem també de descentralitzar i, per tant, ha coincidit tot en aquest sentit. En primer lloc, permeteu-me, qui organitza? Organitza Respon.cat, teniu aquí un tríptic explicatiu, és una associació empresarial, lògicament sense ànim de lucre, nascuda fa 3 anys, que va néixer per ocupar una posició que no estava coberta, que és ser l'organisme empresarial de referència en responsabilitat social a Catalunya. Per tant, és l'organització que intenta agrupar totes les empreses, en aquest moment som 70, és bo destacar que una tercera part és gran empresa, una tercera part mitjana i una tercera part petita, i que també hi ha economia social o també hi ha empreses públiques, és una gran barreja d'empreses i esperem ser moltes més en els futurs anys, i són empreses compromeses amb la gestió de la responsabilitat social. Lògicament, entre aquestes empreses, el que estan fent és gestionar la pròpia responsabilitat, però també hi ha una voluntat de fer que en el territori, que a Catalunya en aquest cas, la responsabilitat social i els valors que s'hi vinculen siguin importants, siguin rellevants. L'ètica, la sostenibilitat, la responsabilitat, l'honestedat, etc. I per tant, i en aquest sentit, no som un club d'empreses que estem allà només per mirar cadascú que entreu, sinó que estem també per donar, per oferir. I una de les coses que volem fer, després d'aquests 3 anys que hem anat fent moltes qüestions, és dir, escolta'm, agafem el lideratge o el colideratge del concepte aquest de territori socialment responsable i anem a aplicar-lo no només, com s'ha fet fins ara, a un poble, a un barri, a una comarca, sinó mirem d'aplicar-ho a Catalunya i, per tant, de llançar aquest repte de fer de Catalunya un país socialment responsable. I no només això d'aquí, sinó convidem ajuntaments i entitats locals a fer dels pobles i ciutats
territoris socialment responsables, comarques socialment responsables, barris socialment responsables, com algunes experiències que s'han anat fent al llarg d'aquests 10 anys, entre les quals citaré únicament la comarca de la Garrotxa o el barri del Raval de Barcelona. Cito aquestes dues perquè han estat premiades per Respon.cat per aquest motiu i, per tant, entre moltes altres, permeteu-me que citi aquestes d'aquí. En què consistirà aquesta acció? És un seminari a porta tancada amb 100 persones seleccionades que pertanyen a organitzacions que tenen algun tipus de compromís amb la responsabilitat social i que pertanyen a organitzacions, com dic, molt diverses. De fet, perquè es fa una idea, estaríem parlant de 5 empreses petites, 5 empreses mitjanes, 5 empreses grans, 5 entitats socials, 5 de discapacitat, 5 de cultural, 5 organismes públics del món local, 5 organismes públics de la Generalitat, 5 universitats, 5 territoris, etcètera, etcètera, i així fins a 20 grups que són 100 persones. Per què aquesta diversitat? Doncs perquè per construir un territori socialment responsable entenem que no n'hi ha prou amb que hi hagi grans empreses que facin memòries de responsabilitat i diguin codis ètics, sinó que cal que hi hagi entitats de tota mena, sindicats, universitats, entitats petites, grans, de tota mena, que gestionin la seva responsabilitat social i que entre aquestes es portin a terme espais de diàlegs que facin valors es facin reals, que hi hagi canals on es puguin fer reals. De fet, una de les coses que quan parlem de territori socialment responsable fem és consensuar quins són els reptes que té aquest territori, que és una cosa que a nivell de Catalunya ja hem estat fent, reptes a nivell de responsabilitat social, i convidar a totes les empreses i organitzacions a assumir la seva part de repte. En aquest cas a Catalunya, de la mà de Respon.cat ja ho vam estar fent, de definir un seguit de reptes, i estem convidant les empreses a ser actives en aquests reptes. Què volem fer, per tant, en aquesta jornada? Fer un rellançament del concepte de territori socialment responsable. Després de 10 anys, en què el tema va néixer amb molta força, però que entremig hem tingut una gran crisi i, per tant, d'altabaixos importants, a vegades, en el desenvolupament de la responsabilitat social, que sempre ha tingut una certa continuïtat, però, evidentment, no ha tingut aquell desenvolupament que hauríem volgut, pensem que ara, i ho detectem amb gent que anem parlant, seria el moment per dir, ara toca una altra vegada donar un gran impuls a que totes les organitzacions, grans, petites, públiques, socials, privades, assumeixin la seva responsabilitat davant de la societat. Quan diem responsabilitat social, no estem parlant d'acció social, estem parlant de responsabilitat davant de la societat. I això vol dir temes de bon govern, temes ambientals, temes socials també, per descomptat, temes d'impactes econòmics, temes laborals, tot allò de responsabilitats que té una empresa. I, per tant, volem que aquest sigui un punt d'arrencada de cara a que a partir d'aquí surtin molts compromisos. De territoris concrets, evidentment són temes que no liderarem des de Respon.cat, evidentment, nosaltres aquí posem aquest marc de trobada i amb agraïment a l'Ajuntament per brindar-nos un lloc per fer-ho, però un lloc des del qual volem que hi hagi pobles i comarques que des del seu lideratge assumeixin aquest repte, però també iniciatives que algunes sí que estem mirant ja de liderar nosaltres sobre com podem afavorir aquests espais de trobada permanentment entre els diferents sectors, entre empreses, entitats sense ànim de lucre, administracions, per construir aquest territori socialment responsable. Us hem donat una explicació, trobareu també a la nostra pàgina web respon.cat, trobareu el PDF, que ara no passaré, només he posat la pantalla inicial, el trobareu disponible a la nostra web respon.cat, trobareu també les organitzacions que hi col·laboren, tenim l'Ajuntament de Vilanova, evidentment, que ens brinda l'espai per fer-ho, la Diputació de Barcelona també hi col·labora, l'Obra Social de la Caixa, i també col·laboren una empresa membre de Respon.cat, que és Vector 5 en la part metodològica, perquè és l'empresa que havia tradicionalment abordat aquests temes, l'Associació per les Nacions Unides, ANUE, perquè és qui fa 10 anys va organitzar el seminari i, per tant, fem un cert traspàs, i la Federació Empresarial del Gran Penedès, perquè a la tarda, i això és important que no ho havia dit, mentre que al matí fem aquest espai a porta tancada amb 100 persones, a la tarda obrim i permetem que qualsevol empresa, organització, entitat que vulgui venir, fem un espai més tradicional en format de taula rodona i col·loqui, i serà el moment en el qual es proclamarà el manifest, igual que fa 10 anys es va fer el manifest de Sitges, doncs ara farem el manifest de Vilanova i la Geltrú, demanant el compromís de tothom per construir aquest país socialment responsable. I és un espai en el qual convidem, evidentment, a totes les empreses i organitzacions de Vilanova i la Geltrú, de la comarca i, evidentment, de Catalunya, que vulguin venir a acompanyar-nos. Genial. Moltes gràcies, Josep Maria. Alguna pregunta sobre el que hem comentat? Tu, com a expert en temes de fa molts anys, m'agradaria, si poguessis valorar realment, en aquest moment, el concepte de responsabilitat social, quina implantació té a les empreses? És a dir, comentes que sou 70 empreses, sembla una xifra petita per una entitat que és a nivell nacional.
nacional, no? Escala nacional. En quin punt està la implantació d'aquest concepte? Creus que és suficientment conegut per la societat o per les empreses? Sí, és un concepte que evidentment ha tingut dificultats perquè la gent l'entengui, no només les empreses, sinó la societat en general, perquè moltes vegades encara es pot arribar a pensar que estem pensant d'un tema purament de filantropia. És important entendre que estem parlant de com una empresa o una organització és capaç d'entendre que la seva pròpia sostenibilitat o la seva viabilitat en el futur cada vegada més dependrà de la seva capacitat de crear confiança en els seus grups d'interès. La clientela, la propietat, la societat, tothom amb qui interactua, el propi sector, i aquesta acció de crear confiança avui dia ja no es pot gestionar com es gestionava la reputació en sentit clàssic, amb tècniques de relacions públiques. Fa falta alguna cosa més, fa falta que se't percebi com a autèntic, i no només això d'aquí, perquè no només és com tu construeixes la teva imatge, és dir, és tu com construeixes un espai de relacions que et permeti adaptar-te en el dia a dia, aprendre, fer col·laboracions que et permetin desenvolupar un coneixement, que et permetin avançar-te en els fets i, per tant, ser una organització d'excel·lència. Per tant, no estem pretenent, i ho dic així de manera molt taxativa, que el 100% de les empreses siguin socialment responsables, perquè això seria impossible. Segurament les empreses que poden aspirar a gestionar la responsabilitat social és aquest grup d'empreses que ja es mouen en la recerca d'una certa excel·lència. Podem parlar del 20, del 25% de les empreses que gestionen la qualitat, gestionen l'excel·lència, i entre aquestes sí que la incorporació de la responsabilitat social s'ha estat produint. Sí que és veritat que en aquests anys amb la crisi algunes ho han fet en perfil baix, però totes aquelles que van començar no n'hi ha cap que ho hagi deixat. Algunes que a vegades a la premsa ha sortit, aquestes ho han deixat, no, perdoni, és que no feien responsabilitat, publicaven una memòria, però potser la publicaven perquè s'interessava per un tema d'imatge, però darrere hi havia poca cosa. Aquelles que sempre ho han fet, ho han continuat fent. I el fet que siguem 70 empreses en aquest moment, som una organització nova, nascuda fa 3 anys, jurídicament fa 2 anys, i per tant tenim la voluntat d'anar creixent i d'anar ampliant en totes les empreses que a Catalunya parlen de manera conscient de la responsabilitat social. Perdó, el RAC, quina és la implantació de la responsabilitat social? A veure, el Garraf, de fet, i liderat per Vilanova i en general tot el Gran Penedès, s'han fet algunes iniciatives. De fet, fa 3 anys es va fer una iniciativa sobre el desenvolupament de territori socialment responsable amb un enfocament turístic, i es van involucrar 20 empreses pimes de tot aquest territori del Gran Penedès, en concret eren 5 de Vilanova i la Geltrú, i s'han fet altres iniciatives. Per tant, aquest és un procés que és lent, que requereix que les empreses vagin prenent consciència, que entenguin que va vinculat a la pròpia estratègia empresarial o model d'empresa, que no és un tema d'acció social, que no és un tema de filantropia, i això a vegades hi ha una dificultat per entendre-ho, i per tant aquí el que entenem és que el que és important és que creem aquest ecosistema, aquest context en el qual molts empresaris i empresàries s'hi troben còmodes de quan finalment entenen, ostres, aquells valors en els quals jo personalment, com a propietari de l'empresa, hi crec, ara veig que és possible desenvolupar-los empresarialment. Ja no hi ha aquest divorci que a vegades, fins i tot des d'algunes escoles de negoci, s'havia venut de que en el món de l'economia, en el món de l'empresa, no es podien aplicar aquests valors de tipus personal o humanístic. Avui dia cada vegada més hi ha gent, i gurús, i gent d'alta categoria arreu del món, que defensen i demostren amb dades, de manera empírica, que les empreses ben gestionades des del punt de vista de bon govern, des del punt de vista de valors ètics i des del punt de vista de la responsabilitat, són capaces de captar i retenir el millor talent i són capaces de tenir un creixement menys volàtil, més sostenible. Per tant, això és un èxit de la responsabilitat. El que cal és que això aterri a cada territori. Que la gent no digui, no, no, això és el que fan grans empreses... No, no, perdoni. Això hi ha moltes més pimes i petita empresa que ho està fent, que passa que la gran empresa ho comunica i se sap, i en canvi la petita empresa, segurament aquí no la venia moltíssimes, però algunes tenen bones pràctiques però no tenen ni la consciència que això se'n diu responsabilitat social. De què ens serveix posar aquest nom? Doncs crear consciència afavoreix que la gent s'hi trobi més còmode amb el que fa, que entengui que és un tema empresarial, que no és un tema purament de la persona, sinó que com a empresa és bo que hi hagi uns valors corporatius i que ho gestioni d'una manera que li pugui aportar valor, que ho pugui finalment posar en valor. Molt bé. Doncs moltes gràcies a vosaltres per la presentació. I ara passaríem al segon tema que teníem preparat per avui, que és els pressupostos participatius. Concretament de la selecció de propostes ciutadanes que es desenvoluparan en pressupost 2017. Passo la paraula al Joan Lluís Ruiz. Iniciem, diguéssim, la segona fase, no?, de l'experiència dels pressupostos participatius a la nostra ciutat. Vam fer la primera fase, que era la fase de propostes, no?, i sobretot nosaltres des del govern municipal, i tal com era un dels compromisos que teníem en el pla de mandat, que era el de tirar endavant
doncs, això, una proposta de pressupostos participatius. Sempre hem dit que aquest és un any que per nosaltres d'aprenentatge, no? Que era una experiència pilot, que no sabíem com funcionaríem, que nosaltres hem agafat un model determinat pel que fa als pressupostos participatius, que n'hi ha tants models com ciutats que tiren endavant i tenen pressupostos participatius i que nosaltres, en tot cas, vam apostar per un determinat model. No? Podem dir que almenys la primera fase ha estat una fase, diguéssim, doncs, que ha superat les expectatives i que, a més, doncs, ha estat exitosa perquè finalment s'han presentat 320 propostes. Clar, nosaltres, quan vam iniciar, tampoc teníem una expectativa sobre quines eren les propostes, el nombre de propostes finals que es presentarien. No? Però és evident que 320, sent la primera vegada doncs, que ho duem a terme, per nosaltres, doncs, repeteixo que ho considerem com tot un èxit. No? Per tant, gràcies, primer de tot, com a Ajuntament, doncs, a totes les persones, entitats, col·lectius, doncs, que han perdut un moment en pensar, no? En fer propostes, no? I en implicar-se, diguéssim, doncs, en la millora de la nostra ciutat i en la governabilitat i, per tant, doncs això, haver pensat i haver escrit i haver-se posat a la pàgina web i fer-nos arribar doncs, les seves propostes. Per tant, són, repeteixo, 320 propostes, que d'aquestes 320 s'han rebutjat 200. 200 per diferents motius, però bàsicament doncs, perquè no era una inversió doncs, relacionada amb l'espai públic o la millora d'equipaments municipals, perquè no eren de competència municipal o perquè superaven els 30.000 euros màxim o perquè no era viable tècnicament o algunes no complien normativa, etc. No? Però sí que és cert que totes i cadascuna d'aquestes propostes, encara que no s'han incorporat en la fase ara per votar, s'han traslladat als departaments i regidories corresponents. I estic convençut, estem convençuts, que moltes d'elles segurament es podran dur a terme des de la pròpia regidoria com una actuació pròpia, no? de la pròpia regidoria, almenys aquelles que són competència municipal, no? I que en tot cas doncs, per diversos motius doncs, no s'han pogut doncs, valorar o en tot cas s'han doncs, rebutjat. No? De les 120 restants, el que s'ha fet és la valoració econòmica, evidentment, no? Perquè si superaven els 30.000 no podien entrar, i llavors s'han agrupat. S'han agrupat de tal manera que queden un total de 61 propostes. S'han agrupat perquè, per exemple, hi havia 7 que reclamaven doncs, construir un espai per gossos. Doncs clar, aquesta és una única proposta. No? Per tant, finalment es podran votar 61 propostes, que déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, perquè clar, quan entrem a la pàgina web la vegis, quina és la proposta, s'han de veure 61 propostes i a més s'han de votar, no només es poden votar una proposta, sinó que s'han de votar tantes com arribis als 150.000 euros. Això també és un element a tenir present perquè el que volíem precisament era que la ciutadania quan entri a votar, home, no només valori la seva que ha proposat, no? Sinó que també doncs, valori la resta i que per tant doncs, com a mínim, estaran obligats a fer tantes propostes o a valorar tantes propostes fins que es consumeixin els 150.000 euros que hi han assignats. No? I d'aquestes 61 propostes doncs, són de temàtiques molt variades, des d'accessibilitat, mobilitat, qüestions ambiental, qüestions de manteniment, de carrers i d'espai públic, de carrer bici, d'espai per gossos, d'instal·lacions esportives, de parcs infantils, de jardineria, etc. No? Per tant, doncs, diguéssim que l'àmbit temàtic és molt divers. Les propostes a partir d'avui ja es podran veure a la pàgina web, suposo que ara ho veurem, i es podrà votar la ciutadania a partir del dia 29 fins al 29 de maig fins l'11 de juny. Per tant, també us demanem als mitjans de comunicació que ens ajudeu a fer difusió, no? Perquè també, com la primera fase ha estat un èxit, doncs que la fase de votació també ho sigui. Recordar que només podran votar els majors de 16 anys que siguin empadronats a Vilanova i que requerirà d'un correu electrònic. Però aquelles persones que no tinguin de correu electrònic es podran adreçar a la regidoria de participació o centres cívics, i en tot cas, els centres cívics no, la regidoria de participació, i nosaltres ja farem perquè aquesta persona pugui votar. Ja se li assignaran ni que sigui un correu electrònic, ja veurem com ho farem, però per tant ningú, absolutament ningú, que es quedi sense la possibilitat de votar, i en tot cas ja donarem més informació més endavant. No? Repeteixo, nosaltres com a govern municipal, quan ho teníem com una de les accions a dur a terme del pla d'actuació municipal, no sabíem quina seria la resposta de la ciutadania. No? I jo crec que podem dir avui, a hores d'ara, doncs, que ha estat un èxit i que en tot cas això també ens ajudarà
de cara a poder definir millor, no, potser, o amb altres paràmetres, o amb altres variables, la proposta de pressupostos participatius de cara a l'any vinent, de cara al 2018. No? Nosaltres, repeteixo, en la fase d'aprenentatge aquesta, i ara veurem, no, quina és la resposta de la ciutadania a l'hora de votar, quines són les propostes que finalment, doncs, han estat escollides i que s'executaran durant aquest any 2017. Veiem la web i... Doncs, bé, tota la informació dels pressupostos participatius, tant el que són la informació sobre les propostes com les votacions, es faran a través de la web participa.cat, que és una nova plataforma de participació que hem posat en marxa, junt amb altres ajuntaments de Catalunya, com bueno, Barcelona ja l'està fent servir, Terrassa, Sabadell, Badalona... I bé, tot es farà a través d'aquest aplicatiu. Aleshores, per una banda, podrem consultar les 300 propostes, que ara us ensenyo com ho podem fer. Doncs quan anem a aquesta pàgina del procés participatiu, podrem veure, per una banda, la informació general de tot el procés, no, de totes les fases, que més o menys doncs, ja us ho hem explicat. Informació, aquí tindreu informació de les tres trobades informatives que es van fer al principi del procés explicant com funcionaria tot el reglament i totes les fases. A l'apartat de propostes podeu consultar les més de 300 propostes que s'han presentat i si han estat acceptades o rebutjades, és a dir, amb tothom li hem volgut donar, ni que estigui rebutjada, li hem volgut donar una resposta, no? Per exemple, doncs, entréssim en aquesta, veuríem que és una proposta que es va fer entorn a la fàbrica Pirelli, però evidentment era una proposta que superava els 30.000 euros, no? I en aquest cas doncs, veieu que totes les propostes, ni que estiguin rebutjades, tenen la seva resposta. Perdó. Després també, a part de consultar les més de 300 propostes que s'han presentat, aniríem a l'apartat de votació, que aquí és on trobarem les 61 propostes finals que es podran votar. Ara no està habilitat encara, veieu que cada proposta té quin és l'import, com l'han valorat els tècnics municipals. A partir del dia 29 veureu que al costat de cada un dels imports, que ara hi ha com un xec, doncs això ja estarà activat i es podrà votar. I si voleu consultar exactament quina és la proposta, no? Doncs es pot clicar a dintre de la proposta, per exemple entrem en aquesta, no? Hi ha una que és millora dels camins escolars d'accés als centres educatius, és una proposta que s'ha quantificat amb 30.000 euros, i aquí també, una mica en la línia del que deia el regidor, en aquesta veieu com és una proposta que agrupa diverses propostes, no? La 249, la 250, la 248 i la 287. Una mica la línia del que dèiem, hi ha hagut moltes propostes que eren similars, llavors el que s'ha fet és agrupar-les amb una única proposta doncs, que les aglutinés totes. I veieu també doncs, que aquí s'explica una mica en què consistirà la proposta. Doncs, en aquest cas és la construcció de passos elevats segurs que prioritzen el recorregut peatonal per davant dels vehicles. Així una mica amb totes. També una mica com que hi ha hagut moltes propostes per facilitar una mica la cerca de propostes per temes, veieu que aquí teniu la possibilitat de buscar les propostes per categories, és a dir, podeu mirar quantes s'han fet en l'àmbit de l'accessibilitat o en l'àmbit ambiental o en l'àmbit dels carrers i els espais públics o, per exemple, carril bici, no? Doncs si entrem aquí veiem que en l'àmbit del carril bici se'n podran escollir entre tres diferents, una que fa relativa al passeig marítim, una que és de la Ronda Ibèrica fins a l'escola Cossetània i una altra que és de l'Avinguda Jaume Balmes. I així amb tots els temes, podeu anar mirant dintre de cada àmbit, no? Pues, amb temes d'equipaments municipals. Doncs, amb temes d'equipaments municipals... Ai, no. A veure, que no m'entra. Vale, doncs, podeu veure que en tenim una doncs, d'adequar el teatre el principal per posar una millor instal·lació pel tema del cinema, no? Perquè es puguin veure pel·lícules doncs, amb millor qualitat, o tenim una que fa referència a diverses millores a les biblioteques municipals,
o una que és un tema de l'AMPA de l'Escola de Música Mestre Montserrat, que és millorar el sistema d'aire condicionat. Bueno, una mica podeu anar consultant amb cada proposta quina és la descripció i quin és l'import. Aleshores també, bueno, com ha explicat el regidor, per poder votar prèviament, qui vulgui votar s'haurà d'inscriure en aquesta plataforma, s'haurà de registrar, perquè és una plataforma que està lligada al padró municipal i comprova doncs, que la persona que registra estigui empadronada i sigui majors de 16 anys. Aleshores, bueno, és molt fàcil, és registrar-se i a partir d'aquí doncs, ja s'habilita l'opció de poder votar. I el sistema de votació serà com una llista de la compra, diguéssim. Tindrem a dalt una barra, no?, que ens marcarà els 150.000 euros i conforme anem marcant projectes, diguéssim, se'ns anirà descomptant fins que arribem a l'import final. És bastant, és una eina molt, molt intuïtiva, diguéssim. Molt bé. Jo sí que voldria acabar agraint a tot el personal de la regidoria el treball i la feina que s'ha fet perquè finalment doncs, els pressupostos participatius siguin una realitat, perquè darrere de tot això podeu comprendre hi ha una feinada brutal. I a més també tant els treballadors i treballadores de la regidoria com també la resta de treballadors municipals, que es va crear una comissió específica per poder analitzar una de les propostes, no?, per valorar-les, per ajuntar-les i finalment doncs, perquè sigui una realitat, perquè ara ja el que fas, ja el que ara ja depèn de la ciutadania, no? A partir d'ara ja és votar i un cop es voti i surtin escollides les primeres fins a bord de 150.000 euros, doncs ja es farà tot el procés, diguéssim, doncs, d'execució. Per tant, doncs, també en nom del govern, doncs, això, un agraïment doncs, a tots els treballadors municipals i especialment doncs, a aquells que han tingut un treball directe en aquesta qüestió que no és fàcil, diguéssim. Molt bé. No. De la mateixa manera que no ens vam marcar cap objectiu en el nombre de propostes, perquè, clar, quin objectiu et marques? Com ho valores? 100 són moltes o poques? 320? Home, nosaltres 320 són moltes, la veritat sigui dita, no? I a més és una experiència nova, una experiència que no s'havia fet mai, una experiència de participació directa i per tant veurem quin és el tant percent de participació, no? que la gent voti ja és molt, per tant a partir d'aquí doncs, si cada any doncs, podem anar millorant, no? I cada any doncs, jo, cada any són més les propostes i més la ciutadania que vota, doncs voldrà dir que anem pel bon camí, no? però no ens hem marcat cap fita concreta, no? Una... Avui llavors es podran veure les propostes. Sí, ja està. Només recordar que es voten del 29 de maig a l'11 de juny. En tot cas ja farem alguna difusió per fomentar el vot. Una cosa més? Ho deixem aquí. Molt bé, gràcies. Sí, hem presentat 302 propostes.